Sí, ha hagut canvi del programa, no us espanteu. Jo considero que sóc la part més avorrida i, per tant, dono peu a tota la gent que us pot donar llum. Laia Colell. Laia Colell és una de les membres de l'equip d'AbauQ. Ens coneixen des de fa bastant temps. Porten 10 anys en el mercat, picant pedra. I disculpa'm, Laia, si dic que sou formiguetes. Formiguetes que ara en comencen a tenir aquest reconeixement europeu, perquè porten 2 anys i van per la tercera. El programa Europa Creativa Mèdia les té en el llistat de projectes afavorits en la línia que avui debatem, que és educació en la imatge. I, per tant, la seva iniciativa Moving Cinema és el projecte que Mèdia els hi fa confiança després de 10 anys, que van celebrar recentment, l'any passat, de cinema en curs. És portar el cinema a les escoles. Igual que he tingut passió de fan pel Ramon, jo com que sóc fan de les companyes de BauQ, veure-les en acció amb els nanos, amb els cineastes que monitoritzen la feina dels educadors en els diferents llocs on han pogut implementar el programa, i veure els nanos amb aquest concepte de felicitat cultural, de la qual el nen i la nena encara no és conscient, però que estan encantats de fer el seu treball cinematogràfic inspirat. Us en parlarà ella, d'això i molt més. Per tant, gràcies per novament fer-nos confiança i explicar el vostre projecte. Crec que és molt interessant perquè és la part pràctica, pràctica, pràctica amb temes d'audiència. No oblideu que impacte social i audiència tenen audiència en el concepte més genèric que tenen a veure. Welcome, amb tots vostès, Laia Colell. Gràcies. Bon dia. Bueno, en primer lloc, agrair la invitació de l'equip de Mèdia a participar a la jornada. I més enllà de la invitació a participar a la jornada, agrair sobretot tot el suport de l'equip al llarg de tot aquest procés de sol·licitud de les ajudes. I l'Àlex comentava també que l'any passat celebràvem els 10 anys de cinema en curs. Doncs aprofitem novament també per agrair haver-ho pogut celebrar junts amb la jornada que vam celebrar el passat 6 d'octubre a compartir el cinema. Bueno, una mica la idea que teníem justament és el que ara explicava l'Àlex. Volem explicar simplement com ens hem plantejat la sol·licitud a les línies de subvenció de desenvolupament d'audiències, una mica quina ha estat la nostra estratègia, per dir-ho d'alguna manera, i per què ho vam fer així. Nosaltres hem obtingut l'ajut de desenvolupament d'audiències en les dues primeres edicions de la convocatòria, però això en absolut ens fa pensar que siguem expertes en el tema, o sigui que realment ho exposem únicament com a experiència, com allò que hem fet i que ens ha passat sense cap mena de pretensió de que sigui un model. I de fet explicarem una mica quins plantejaments hem fet, quines oportunitats ha suposat el fet de rebre aquest suport i també, perquè n'hi ha, les dificultats que suposa o els punts que són potser més complexes. Moving Cinema, que és aquest projecte que liderem en la línia de desenvolupament d'audiències, parteix molt directament d'un programa que desenvolupem des del 2005-2006, que és Cinema en curs. I de fet, per nosaltres era molt natural, i enllaçant també amb el que comentava el Ramon, era molt natural presentar-nos-hi perquè el que estàvem fent, els programes que desenvolupàvem, ja estaven d'alguna manera en aquesta línia i responien perfectament als objectius que plantejava la Comissió Europea en aquesta línia. Responia a aquests objectius, però el que fèiem no cabia en el programa tot i així, perquè hi ha un dels punts de la convocatòria, que després l'Àlex suposo que desenvoluparà més, un dels punts és que el projecte ha de fer participar com a mínim 3 països europeus. I per tant, en el cas de cinema en curs, tal com era i és el projecte, doncs no tenia cabuda en aquesta línia i per tant això ens obligava a pensar com introduir-nos en la línia seguint les bases de la convocatòria. Aleshores, el que vam fer va ser analitzar què de la línia ens podia interessar a nosaltres. Hi ha un element que és important i que després suposo que l'Àlex també reprendrà, que és un condicionant que sobretot per aquells que sou d'entitats petites, com és AbauQ, que ara també explicaré qui som, per tenir-ho una mica en ment, hi ha un condicionant econòmic. No? Amb l'ajut pot correspondre com a màxim el 70%
del total del pressupost, i les entitats petites o que tenim un finançament fràgil, de manera natural, sense entrar en tota una dinàmica d'avals que és complexa per nosaltres, pots aspirar a un total màxim de 60.000 euros, 60.000 a repartir entre tots els partners que estan en el projecte. Això vol dir que almenys per nosaltres, en el moment en què estàvem o que estem, crear un projecte nou deslligat del que estàvem fent no tenia cap mena de sentit. Perquè si et poses en aquestes xifres, comptant tot el que requereix de coordinació, que després també en parlarem, crear un projecte totalment nou no acaba de tenir sentit. En canvi, per nosaltres sí que va ser una gran oportunitat i realment estem molt, molt contents d'haver-ho fet, perquè ens va permetre desenvolupar línies de treball que des de feia temps teníem apuntades, idees que teníem guardades al calaix i que no estàvem desenvolupant, doncs perquè no teníem els recursos o no teníem el temps o no era en aquell moment una prioritat, van ser aquestes les línies que vam decidir desenvolupar dins de Moving Cinema. Aleshores, una mica perquè això s'entengui, explicaré aquest recorregut que vam fer des de l'anàlisi de qui som, d'on venim, cap on anem, i també com això va estructurar Moving Cinema, i després per acabar faré una mica aquests apunts del que ha suposat, els aspectes positius que ens ha portat, i també potser les dificultats que suposa estar liderant un projecte com aquest. A Bauacu som una associació cultural sense ànim de lucre, ens vam fundar el 2004, i ens dediquem fonamentalment a programes estructurals que vinculen creació i educació, és a dir, en el nostre cas, a introduir la creació i la cultura als centres educatius, principalment als centres educatius públics. Vam començar a Catalunya i després anem en curs, s'ha anat extenent també a altres territoris, després en parlarem. Això vol dir que en el nostre cas, en el cas de Bauacu, concebem la cultura com un bé comú i és per això que treballem i en això enllacem molt directament amb alguns dels temes que apuntava el Ramon. Desenvolupem programes estables, això vol dir que no ens plantegem activitats a curt termini, sinó que intentem pensar a mig i llarg termini amb totes les dificultats que això representa i que tots els que gestioneu projectes podeu imaginar. Som un equip petit, no? Tota l'estona parlava de les dificultats de finançament i això al final en el que es tradueix és en dificultats d'estructura. No? Si tinguéssim més capacitat financera, doncs evidentment seríem un equip més gran i podíem treballar en millors condicions. O sigui que al final la feblesa en el finançament el que fa és una, diguem, certa precarietat a l'hora de treballar. Som un equip de 5 persones, desenvolupem tots els projectes que veieu aquí a la web, si entreu ho podreu veure amb més detall i distingim això entre programes estructurals, que són cinema en curs, fotografia en curs, en residència, els programes europeus, que en alguns casos també són estructurals, i després activitats més puntuals que fem en col·laboració amb equipaments o amb institucions, etc. El nostre projecte de referència, de fet, és Cinema en Curs, que és el projecte amb què vam començar. Vam fundar l'associació a l'octubre del 2004 i el 2005-2006 iniciàvem Cinema en Curs, o sigui que va ser com el nostre primer objectiu, començar Cinema en Curs, i ha estat el projecte de referència perquè és el projecte amb el que hem après, no? Amb el que vam començar, amb el que hem crescut, i també amb el que hem après i el que ens ha portat el bagatge que ens ajuda a definir tots els altres projectes. Aleshores, Cinema en Curs té 4 grans eixos, ara no entraré a explicar-los en detall. Us poso la web que estem justament renovant, pot ser que falli, ara tenim un web antic i alhora el nou, hi ha apartats que estan al nou, apartats que estan al web, però sí que serveix per veure una mica el projecte i les diferents línies. Un dels eixos de treball són, els diem els tallers, però en realitat podríem dir el treball a les escoles i instituts, que desenvolupem conjuntament amb equips de mestres, professors dels propis centres educatius i amb cineastes que intervenen directament i de forma regular en aquestes escoles i instituts, passant a ser una figura important d'aquest centre. És a dir, que en el nostre cas, a Cinema en Curs, però també en els altres projectes, són els propis creadors els que porten la cultura al centre de la vida educativa de les escoles i instituts. I dic al centre de la vida educativa de les escoles i instituts perquè una de les característiques de Cinema en Curs
és que treballem dins l'horari lectiu i de manera imbricada a tot el sistema, és a dir, en el marc d'assignatures diverses o transversalment en el cas dels centres educatius que tenen projectes de treball transversal o per competències. Aquest és un dels grans eixos d'acció, després si voleu podem parlar-ne una mica més. Els tallers els fem amb alumnat d'entre 8 i 18 anys i entre els 3 i 8 anys fem petit cinema en curs. Petit cinema en curs té unes característiques diferents que ara no entraré, però sí que ens interessava esmentar-ho perquè té a veure amb la nostra forma de treballar. Nosaltres quan vam començar cinema en curs ho vam fer adreçant-nos a aquesta franja d'edat entre els 8 i els 18 i vam començar petit cinema en curs precisament perquè els mestres van demanar de començar-ho. És a dir, que l'inici de petit cinema en curs ve de l'avaluació del projecte per part de la gent que l'està fent, que nosaltres entenem que no som nosaltres a BAUACU que ho organitzem, sinó qui està fent cinema en curs són tots els mestres, professors, cineastes i alumnes que participen directament al projecte. I això enllaça molt directament amb el segon eix de cinema en curs, que és el que resumim amb una expressió que a vegades pot semblar com pretensiosa, però que és la manera que hem trobat de dir-ho, que és el laboratori de recerca aplicada. Nosaltres sempre hem entès cinema en curs no només com les accions que desenvolupem, sinó també com un espai d'experimentació i d'anàlisi d'allò que fem. És a dir, que cinema en curs, en aquests ja 11 anys de trajectòria, no ha estat mai igual. Cada any hem canviat coses i seguim reflexionant molt sobre la metodologia i les maneres de desenvolupar. I aquesta reflexió té sentit i és rica perquè la fem conjuntament amb tots els que hi intervenen i molt particularment amb els alumnes, no només amb els adults, sinó també amb els alumnes amb els que treballem. I poso l'accent en això no només perquè és una característica important de cinema en curs, sinó perquè en realitat Moving Cinema, que és el projecte europeu, és un projecte que si ho portéssim a l'extrem podríem dir que l'han pensat els alumnes i exalumnes que han fet cinema en curs. No li han donat la forma, però són els que ens han portat a fer aquest projecte i no pas un altre. Aquesta seria la segona línia. La tercera és la formació de docents, ho veieu també en la pàgina de BAUACU. És un aspecte molt i molt important i ho intuïm, però ho hem desenvolupat sobretot també gràcies als mestres i professors amb qui hem donat forma als diferents programes de formació. És essencial pel valor exponencial que té. No? Si parlem d'impacte, la formació del professorat segurament és allò que en termes quantitatius té més impacte per aquest valor exponencial. No? Perquè tu formes un mestre i aquell mestre en els propers 20 anys pots calcular amb quin nombre de nens o joves treballarà. I el quart eix és aquest recentment incorporat gràcies a Moving Cinema, que té a veure amb els hàbits culturals dels joves més enllà d'allò que passa en els centres educatius. L'anàlisi que nosaltres vam fer quan vam decidir iniciar Moving Cinema va ser, hem aconseguit, podem dir que aconseguim, allò que ens proposàvem, que finalment podríem resumir que és despertant els nens i joves el gaudi pel cinema i per un cinema que habitualment desconeixen, no només els nens i joves, sinó la majoria de la població, perquè és un cinema allunyat dels hàbits majoritaris. I no només això, sinó que moltes vegades és un cinema diguem, menyspreat abans de conèixer-lo, no? El cinema d'autor, li podríem posar aquesta etiqueta, encara que no és una etiqueta que ens resulti especialment afí, però bueno, ens entenem tots si parlem del cinema d'autor. Havíem aconseguit trobar els processos, les metodologies, la manera de fer perquè els nens i joves connectessin amb això i ho feien i ho disfrutaven molt durant la seva vida dins de l'escola o l'institut, on el cinema té un lloc molt important. Però què passa després? En realitat hi va haver un dia molt decisiu en Moving Cinema, molt abans que comencéssim a pensar en Moving Cinema, que va ser un dia que després de... A cinema en curs treballem molt a partir del vincle entre el visionat i la pràctica, veiem molt cinema i també els alumnes fan molt cinema, i tot aquest procés culmina amb la realització d'un curtmetratge per part dels grups d'alumnes. I aquest curtmetratge s'estrena a la Filmoteca de Catalunya en una jornada doncs, simbòlicament molt important, molt intensa, molt emocionant, que és a la que feia referència també l'Àlex. Vam fer una d'aquestes jornades a la Filmoteca de Catalunya, es van projectar les pel·lícules, va ser meravellós i emocionant com sempre,
I nosaltres estem, com a Cinema en Curs, en alguns grups de Facebook que tenen els alumnes tal com estan organitzats. Això va ser, no sé si va ser un 2 de juny, posem per cas, i el 3 de juny, en un d'aquests missatges de Facebook, un dels nois d'aquí de l'Institut Milà i Fontanals, del Raval, ens escriu un missatge que posa "I ara què fem?". I era algo que ja estava latent en el projecte des de feia molt, aquesta sensació que tenien els alumnes de vale, ara hem acabat això, i ara què fem? És algo que no et pot deixar de preocupar, sobretot com és en el nostre cas, que treballem, dèiem, escoles i instituts públics són molt diversos, de contextos molt diversos, tant pel que fa a la geografia com també per l'entorn sociocultural i econòmic, i evidentment sempre tendim a privilegiar, diguem, aquells centres on l'accés a la cultura és més difícil, desfavorits, i són aquests els que et pregunten i ara què fem? No? Perquè allà on l'entorn familiar ajuda, han descobert el gaudi pel cinema i ara què fem? Doncs seguim fent cinema, o fem fotografia, o demanem una càmera per Reis, o anem al cinema tots junts. En aquests entorns el teu impacte és molt més eficaç perquè saps que quan tu te'n vagis allò seguirà funcionant. No? Però en altres realitats, com pot ser la d'aquest noi que ens preguntava i ara què, quan el projecte desapareix o quan aquell noi se'n va de l'escola a institut, no només quan acaba, sinó a les 3 de la tarda quan surt de l'escola o institut, és molt difícil que segueixin passant coses. I de sobte et genera com una contradicció, no? Perquè és com hem despertat el desig i alhora hem despertat la frustració. Perquè si despertem el desig però després no hi ha una possibilitat d'accés real, no és que, diguem, que el primer tram de la feina l'hem fet bé, però et falta alguna cosa, no? O almenys tens aquella sensació de no estar responent a tot el que voldríem. I això és el que, de fet, dona forma a Moving Cinema. Partint, i sense abandonar en absolut, sinó al contrari, al principi de que és fonamental que l'art, la cultura, i en el nostre cas particular el cinema, estigui a les escoles i instituts dins l'horari lectiu, aquesta és la base fonamental, sobretot perquè l'escola i l'institut són el lloc d'accés universal, o sigui, són l'únic lloc que garanteix que tota la població hi arriba, és l'escola i l'institut. No? Si parlem d'impacte social, jo crec que és important tenir-ho en compte. No? Tots els nens i joves, tots i cadascun d'ells, passen per l'escola i l'institut, i l'escola i l'institut és l'única oportunitat per a molts d'ells de tenir accés a la cultura. I quan parlem d'accés, de participació, de gaudi, etc. No només d'accés com a audiència. No? Faig un parèntesi. En realitat nosaltres estem molt d'acord amb l'expressió desenvolupament d'audiències i també amb l'expressió alfabetització, que són les que més es repeteixen en la convocatòria, que és una terminologia per entendre'ns i ja està. Però nosaltres entenem la cultura com no una qüestió d'audiències. O sigui, nosaltres, diguem, la nostra preocupació no és o no és només que el cinema tingui més espectadors, no? Sinó que siguin millors espectadors, gaudeixin més del cinema i sobretot la nostra aspiració és que la cultura canviï la vida de la gent. Ding, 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 por alusiones. Completament d'acord, eh? Jo estic en el teu camp, sempre defenent les companyes de Bakú. Però els programes es preparen amb molt de temps, o sigui, ara estan començant a parlar, a assentar-se dels objectius més enllà del 2020. Hi ha quantitat, Europa, ens agradi o no, és burocràtica, hi ha molts interessos, és un procediment lent. Quan van començar a treballar això, jo ja hi era, vull dir, perquè porto anys, i me'n recordo que vam posar una persona que només va fer una feina de 6 mesos per recórrer tota Europa, per trobar quina era la terminologia comú per poder parlar d'això. I me'n recordo que per Espanya se votó alfabetització. O sigui que salió en els votos, perquè el media literacy, que era el concepte original, era molt difícil de traduir. Clar, nosaltres ho hem traduït perquè la traducció oficial que se'ns va passar a los 28, allò que surt els idiomes documents penjats de la Comissió Europea amb tots els idiomes, era alfabetització. Jo ara sí que vull llegir una cosa, que podem estar més d'acord o no d'acord, però que forma part de la convocatòria, perquè es va intentar aglutinar al màxim per complir els objectius que després us explicaré de la convocatòria. I a més, li vaig voler que sortís en el PowerPoint, que tindreu disponible. Ells entenen com
alfabetització cinematogràfica. I ara Leo, el Tocho, diu: els projectes que proporcionin mecanismes per millorar la cooperació entre les iniciatives d'alfabetització cinematogràfica a Europa com l'objectiu de millora... espera't. No, equivocat. Ma, que no porto gafes. Aquesta és la definició. Disculpa-me, Maria. Anava a la diapositiva 9. La definició que ells donen, i ara estaràs d'acord o no, és... ells defineixen alfabetització cinematogràfica com un element clau que suposa el nivell de comprensió d'una pel·lícula, la capacitat d'escollir una pel·lícula de manera conscient, la curiositat que desperta, la competència que permet veure una pel·lícula amb un enfocament crític, la capacitat d'analitzar el contingut del material audiovisual, els aspectes cinematogràfics i valorar els aspectes tècnics, i la capacitat de manipular els recursos lingüístics i tècnics de la pel·lícula en la producció creativa d'imatges en moviment. Per tant, van fer una visió 360, perquè surten des del punt de vista de la formació, des de l'espectador, que és el que no s'està fent ara amb cinema americà, que pots veure si t'agrada la pel·lícula mentre l'estàs veient, fins que tens les eines per manipular allò que tens i construir una nova història. O sigui, que fa tot el cercle fins que d'un espectador acaba sent creador. Ara, això és ser literat... La definició, diguem, en la definició ens sentim més còmodes. Gràcies. Aquest, això, per això he fet ding-ding-ding, perquè volia defendre... I de fet, jo el primer que deia és que estàvem dins, que encaixàvem perfectament amb els objectius. És el meu paper, tinc que defendre la convocatòria. I la convocatòria està bé, perquè està bé que existeixi, tot i que és petita, i després ja entrarem en els punts febles de la convocatòria, però només per aclarir-nos que és important saber quins són els objectius d'un. El primer que vam fer és analitzar qui som, d'on venim i cap on anem. Aleshores, diguem, el nostre objectiu últim o allò que ens mou a fer el que fem és precisament això, diguem, que les persones, i en particular els nens i joves, descobreixin el plaer per la cultura i que aquesta cultura tingui capacitat de transformar vides. En això creiem i per això fem el que fem. No? I això segurament està als marges, diguem, del que és la convocatòria. Però era important tenir-ho present. No? És una mica, perquè pot passar, un altre parèntesi després i tornem. Estic sent molt desendreçada, però espero que més o menys vagi quedant. No? És el que pot passar, i de fet hi ha un moment en què et passa davant de les convocatòries d'Europa Creativa. No? I a les bases, de cop, comences a rebre, jo, igual us ha passat, no? Però molts mails de gent que sap que existeixes i que està buscant partners i que et proposen projectes, i que encara l'estan pensant, estan proposant un projecte però encara no té forma, i dius, però què m'estàs proposant exactament? I pots entrar en un bucle realment de dir, existeix aquesta convocatòria, faig un projecte que respongui a el que a mi em sembla que és aquesta convocatòria, a veure si guanyem. No? Nosaltres vam intentar que això no ens arrossegués i poder pensar què és el que realment volíem fer en el marc de la possibilitat d'obtenir aquest ajut. I ens tornem a situar aquí, que és en realitat on volia anar a parar, en aquest moment en què has de donar forma al projecte. Havíem analitzat ja què és el que volíem fer i tocava analitzar quins eren els nostres punts forts i els nostres punts dèbils. La veritat és que el primer any, quan ens reuníem amb l'Àlex i amb l'equip de l'Oficina Mèdia, nosaltres pensàvem que teníem molt poques possibilitats de que ens donessin aquest ajut, perquè s'estaven movent moltes coses, sabíem que s'estaven presentant molts projectes, nosaltres som una entitat petita i, per tant, realment el més important era dir què sabem fer, quins són els nostres punts forts i les nostres singularitats, no només punts forts. Jo us faig una mica llista d'allò que vam subratllar. Una era que teníem una trajectòria prou llarga, no? Ja feia 10 anys que existíem, i 10 anys, bueno, és una certa trajectòria. També un cert prestigi en el sentit de que, com deia el Ramon, no? El que s'havia escrit o dit sobre cinema en curs, sobre els projectes que fèiem, les institucions amb les que col·laborem et donen prestigi. Tenien metodologies molt aprofundides, això la Comissió Europea no ho pot saber i és molt difícil de transmetre, però tu saps que ho tens. Una singularitat que teníem és aquesta aposta radical pel cinema d'autor. No sabem fins a quin punt això era una singularitat afí a les línies de la subvenció, però per nosaltres era una singularitat i volíem reforçar-la.
no només aquesta aposta radical, sinó la capacitat de fer que els nens i joves s'interessin per aquest cinema, no? Que això sigui real, que realment aquest cinema els parli. Això sabíem com fer-ho. El vincle entre visionat i pràctica, el fet de tenir molta experiència no només en veure cinema amb nens i joves, sinó també en fer-lo, no és algo tan habitual, no hi ha tants projectes on el procés de creació estigui al centre del projecte, on hi hagi processos llargs i aprofundits, i aquest era un punt fort. Aquest treball comú amb els cineastes i amb els docents, que t'aporta no només molt coneixement, sinó també una xarxa i unes perspectives molt diverses sobre el projecte. La capacitat d'entrar a les escoles i instituts i ocupar un lloc central en els centres educatius, és a dir, no estar fent una activitat puntual, sinó que realment saps que el teu projecte està al cor del projecte educatiu d'aquella escola o d'aquell institut. Aquesta revisió constant del projecte i les aportacions que hi van fent tots els que hi participen i per tant el fan. I després hi havia dos factors que també jugaven, creiem, molt a favor nostre. Un era la dimensió internacional. Us deia, Cinema en Curs va començar el 2005-2006 a Catalunya i des de fa uns anys desenvolupem també a Madrid, Galícia, Argentina i Xile. El fet d'haver iniciat ja, diguem, aquesta dimensió internacional de Cinema en Curs era molt positiu per la lectura que es pot fer del que és el projecte, evidentment li dona una dimensió més gran, i era molt positiu per nosaltres perquè volia dir que ja havíem après, per dir-ho d'alguna manera, a treballar en la distància i a fer com aquesta transmissió i aquest treball conjunt amb partners més o menys allunyats, més o menys coneguts. I després teníem un altre punt a favor, que era que teníem una certa trajectòria, no molt gran, però una certa trajectòria en programes europeus. Havíem rebut i havíem participat ja en 3 projectes que rebien finançament de la Unió Europea, i això crec, si no l'Àlex em corregeix, crec que sí que és un tema important que la comissió valora positivament el fet de que ja anteriorment hi hagis treballat. Aquest era el primer llistat que teníem, diguem, de punts forts, i teníem també els punts febles, que no us els diré tots, però sí que en diré dos que eren claus a l'hora de plantejar el projecte. Un era aquesta qüestió del finançament i l'estructura, el fet de tenir un finançament fràgil òbviament et situa en una posició difícil i et permet aspirar a un finançament relativament petit, i la qüestió de l'estructura és fonamental en el tema dels projectes europeus. Per una estructura petita és un esforç molt gran presentar-se a un projecte europeu. Molt gran perquè són projectes que requereixen molta coordinació, molt seguiment a nivell intern de les accions que tu estàs desenvolupant, però també a nivell de partners, amb la Comissió Europea. Et situa també moltes vegades en un mal lloc, en el sentit de que per organitzar, per muntar, per donar forma als projectes europeus, hi ha moltíssima gent que es reuneix, que es troba, que viatja, que queden, que fan encontres no sé on. Clar, si tu ets, col·laborem amb ells i tenim molt bona relació, però si tu ets una persona de la BFI, que et dediques a això, pots fer molts viatges, moltes reunions, dedicar molt temps a veure amb quins partners vols treballar, com organitzaràs el projecte, però si ets a Bauacú ni pots viatjar, ni tens molt temps per reunions, ni... És impossible, no? O sigui, el ritme que es porta per generar projectes europeus no és el ritme que tu pots assumir ni econòmicament, ni temporalment, ni pel que fa a disposició de temps, diguem, no? Aquest era com... o aquests dos punts febles importants. I un altre punt feble, o que a nosaltres ens ho semblava, no, en realitat no tinc clar si ho és o no ho és, o en quina mesura, és que pel tipus de projecte que fem, els beneficiaris directes sempre són relativament pocs. En la mesura en què són projectes aprofundits, de llarga durada, que volen una atenció molt acurada, que són projectes que requereixen que els tractis amb molta cura, que estiguis molt a prop, que coneguis les persones, etc. En aquesta mesura vol dir que el teu nombre potencial de participants directes és relativament petit. Bueno, doncs amb aquest esquema dels punts forts i els punts febles vam pensar, bueno, doncs,
com fem Moving Cinema, com el presentem. I una mica les quatre apostes fonamentals de Moving Cinema, que ara després explicaré més en detall el projecte. Les quatre apostes fonamentals van ser, per una banda, ens centrarem en treballar el cinema d'autor, evidentment europeu, però deixàvem molt clar en el nostre projecte que aquest era el nostre focus i el nostre objectiu. Era una aposta, ho vam parlar molt amb l'Àlex en el seu moment i amb l'equip, que tenia cert risc, perquè no estava clar, tal com estava redactada la convocatòria, que això tingués interès per la comissió. De fet, en l'altra línia de la mateixa convocatòria, més aviat, on pensa el contrari. No? Però vam dir, bueno, ho fem o no ho fem? Ho fem. No? Que quedi clar que en això és en el que ens volem centrar, en aquest cinema, diem, que habitualment no està a prop de la majoria de la població. Aquest era un. El segon era subratllar que a nosaltres el que ens interessa generar és un vincle personal dels joves amb aquest cinema, és a dir, no només un coneixement o una capacitat d'anàlisi crítica, que òbviament també, sinó un vincle personal, que allò els estigui parlant, que allò els estigui movent. No? De fet, en part d'aquí ve Moving Cinema, no? D'aquesta cosa que el cinema t'ha de moure, t'ha de commoure, t'ha d'emocionar. No? Doncs aquesta voluntat de tocar el profund de les persones era una altra cosa que en el projecte vam reflectir. El tercer era el tema de la recerca aplicada. Perquè és una cosa que venim fent, perquè ens interessa i també perquè teníem una certa sensació, o potser pels projectes que coneixíem que s'estaven desenvolupant, i de fet, si mireu els projectes que es fan, n'hi ha que són d'aquestes característiques, hi ha molts projectes que són estudis, no? Estudis, informes, recollida de dades, etc. I teníem la impressió, i la seguim tenint, que no hi havia tant pes en projectes que realment hi hagi una acció directa important. No? Diguem que el nostre projecte té les dues vessants, però parteix de l'acció directa. No? Tot allò que és recerca parteix de l'anàlisi de l'acció que estàs fent. No? Primer ve l'acció i a partir d'aquesta la recerca i no la inversa. I per tant, el quart punt del projecte eren les metodologies. Com tot això lligava amb els punts febles? Bueno, doncs hi ha una estratègia que per nosaltres sempre ha estat important, de fet en Moving Cinema ho explicitàvem, però en el cas de Cinema en Curs també ho ha estat sempre i que té molt a veure també amb el que comentava el Ramon. Nosaltres sempre hem entès Cinema en Curs, i en aquest cas també Moving Cinema, com a projectes públics, en el nostre cas desenvolupats des d'una entitat, diguem, privada, una associació, però que té vocació pública i entenem que el que estem desenvolupant a Cinema en Curs o a Moving Cinema ha de ser el més accessible i transparent possible per a tothom. És a dir, que si nosaltres estem fent una reflexió sobre com fer arribar el cinema d'autor als joves, el que té sentit és compartir aquesta reflexió. No té cap sentit que tu et guardis aquesta reflexió per tu i vagis fent, sinó que quanta més gent pugui tenir accés a les metodologies o estratègies que tu estàs fent servir, doncs molt millor. I en el cas de Moving Cinema això estava molt reforçat, perquè de fet el projecte té els dos eixos, les accions directes que desenvolupem i el web, no? Que el web tenia com a missió la transferència, que abans comentava el Ramon. No? El web, i també incluíem en el projecte diverses accions de formació a mestres, professors, gestors culturals, educadors, etc. Té els dos valors, no? Per una banda lliga molt amb la nostra manera d'entendre els projectes i per l'altra, òbviament, també permetia augmentar el que podria ser l'impacte quantitatiu del projecte, no? És a dir, que arribés a molta més gent i tingués aquest valor exponencial pel que treballem. Aleshores, Moving Cinema. Moving Cinema, de fet, es podria definir així, no? Com un projecte que vol despertar l'interès i el gaudi dels joves pel cinema d'autor i vol també promoure la participació i l'accés real d'aquests joves en la vida cultural lligada al cinema. És a dir, no només que els interessi el cinema i vegin pel·lícules, sinó que facin seus els espais culturals del cinema. Tot sovint, i és la manera normal, en realitat, de pensar els projectes i treballar-los,
els projectes educatius incideixen molt en l'escola i insisteixo que per nosaltres és fonamental que sigui així, però costa molt, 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 i és font de frustració en aquest cas pels que desenvolupem els projectes, que els joves en particular, els nens no tant, però que els joves facin ús dels espais de la cultura. És molt difícil, molt, que un jove, fins i tot un jove que té interès per l'art contemporani o pel cinema, vagi a la Filmoteca sol o entri al MACBA sol. Molt difícil. Hi ha barreres de tot tipus. Hi ha barreres socials, hi ha barreres econòmiques, hi ha barreres arquitectòniques o estètiques. Nosaltres intentem treballar molt i els insistim, i és una cosa que diem, perquè els nens i joves sàpiguen que les institucions culturals els pertanyen, que les sentin seves, que se sentin a casa seva. I de fet, quan els veus a la Filmoteca estrenant les seves pel·lícules, tens aquesta sensació de que allò saben que és seu i és important que sigui així perquè la Filmoteca és de tots i és important que sàpiguen que això efectivament és així, que la Filmoteca és seva. Però costa molt que, malgrat el desig, malgrat l'interès, un dia decideixin que queden amb els amics per anar a la Filmoteca. Molt difícil. I aquest era un dels punts en els que volíem incidir. Igual que és molt difícil que vagin a festivals de cinema, per exemple, no? S'hi troben estranys. Són molts factors i segurament això seria magnífic de poder estudiar exactament com es dona. Però Moving Cinema el que volia és això, no? Donar continuïtat a aquesta descoberta i fer que els joves adquireixin hàbits en relació als espais habituals de cinema i a les relacions amb el cinema i amb els cineastes. Llavors, els quatre eixos responen una mica a això, no? Hi ha un que és projeccions i això estan està allà, però bueno, podria estar. Un és les projeccions i els diàlegs. Per nosaltres és molt important que els joves entrin en contacte amb els cineastes, que no només entenguin la pel·lícula com quelcom acabat, sinó que vegin que darrere les pel·lícules hi ha persones que les fan, que són persones normals amb les que poden parlar, no només poden parlar, sinó que té molt interès parlar-hi, que parlant o investigant sobre cinema descobreixes les pel·lícules d'una altra manera, i per tant un dels eixos és organitzar aquestes projeccions. Sobretot projeccions no específicament adreçades als nens i joves, és a dir, projeccions que no passen dins l'horari lectiu. Perquè una cosa és, i nosaltres també hi participem, a la Filmoteca per les escoles, quan tot un grup ve a la Filmoteca a veure una pel·lícula que el seu mestre professor ha pensat que era interessant, i és fantàstic perquè descobreixen la pel·lícula, però és molt diferent que hi hagi un festival de cinema amb el que tu tens relació i els hi proposis als joves 5 pel·lícules perquè ells vagin, si volen, i amb qui vulguin. I això és el repte que ens proposem en Moving Cinema. Aquest repte de les projeccions i els diàlegs lliga molt directament amb un altre eix de treball que no és un eix d'acció, que és la xarxa. En Moving Cinema, un dels temes essencials, i jo crec que aquest ha estat molt ben valorat també per la Comissió Europea, és la xarxa a cada país participant, no només la xarxa de partners europeus, sinó la xarxa aquí. Arran de Moving Cinema, nosaltres vam aprofundir molt en la col·laboració amb el Festival de Cinema Independent L'Alternativa, amb el Festival d'Autor, amb Filmin, que ara després reprendré, també amb els Omzets Cinema. O sigui, vam intentar teixir una sèrie de col·laboradors que estiguessin també per fer aquesta aposta de facilitar l'accés dels joves a les sales. I això ho fem facilitant-lo a nivell econòmic i també, evidentment, a través de recomanacions, d'organització de sortides, etc. El segon és el dels joves programadors. Nosaltres, quan pensàvem, no?, per què joves que tenen interès en el cinema d'autor no van a veure'l? No? I hi ha una qüestió que és estranyíssima. Bueno, em sembla que hi havia algú que era periodista per aquí i potser no sé, hi pot pensar també, que és com et comuniques amb els joves, no? Com fas arribar la informació. No aquells joves que coneixes, que òbviament ja tens canals oberts, sinó a ells com els arriba la informació de que una pel·lícula els pot interessar. I és un misteri. Ja fa un any i mig que fem Moving Cinema i és un misteri que estaria bé dir que hem resolt, però no l'hem resolt. Nosaltres, de fet, i arran d'això, era la idea d'implicar-los a ells en aquesta programació de cinema d'autor.
Els joves programadors són un grup de nois i noies d'entre 15 i 19 anys que es reuneixen setmanalment i que tenen l'oportunitat de programar una pel·lícula al mes a l'Auditori de Sant Martí. De fet, parèntesi publicitària, aquesta tarda hi ha projecció dels joves programadors que es van posar de nom de col·lectiu UJAC, es diuen UJAC, Unió Jove Alternativa Cinemàtica, i tenen aquest cicle que es diu Pantalla Alternativa que fan a l'Auditori Sant Martí i aquesta tarda programen Mala Sang de Leos Carax, que van escollir per l'interès de la pel·lícula i també van pensar que aquest era el moment adient, després de la mort de David Bowie, doncs era també com un homenatge a David Bowie. Entre les pel·lícules que han programat, doncs per fer-nos una mica idea, doncs van programar... em sentiu bé igualment? Sí. Van programar Un estiu amb Mònica, L'aire lliure, han programat La solitud del corredor de fons, han programat Deixa'm entrar, la versió sueca, la versió europea. Han programat Le Havre, de Kaurismäki, bueno, aquest tipus de pel·lícules, no? I tenen aquesta ocasió una vegada al mes de fer aquestes projeccions. Després, si voleu, parlem una mica més, perquè el segon any del projecte hem donat una nova dimensió també al tema dels joves programadors i hem aprofundit i diversificat. Però un dels temes amb els joves programadors, i segueixen així i ells mateixos no ho saben, és com ho feu per fer arribar aquesta informació a altres joves? I la seva primera resposta és fem difusió via WhatsApp. I tu dius, bueno, via WhatsApp arribes als teus amics, els contactes que tens, per molts contactes que tinguin, són només els que tens. Sí, però aquests ho reenvien i tal. Xarxes socials, quines utilitzeu? Facebook és una cosa completament antiquat, o sigui, fora d'ús. Twitter és una cosa dels grans, que no. Instagram, home, com a mitjà de comunicació per fer arribar l'interès per veure pel·lis, evident, no és. O sigui, que és un misteri que no hem resolt, però que estem en ello. No? Però una mica la idea era no només que això servís perquè aquest grup en particular veia cinema, sinó que ells, com a joves, portessin a altres joves a veure aquestes pel·lícules. Bueno, després, si voleu, parlem de com està funcionant el projecte i com va. El tercer era una línia de recerca que teníem ja iniciada amb cinema en curs i que volíem aprofundir, que era aquesta de la creació amb dispositius mòbils, que venia també de propostes dels alumnes. A cinema en curs, els curtmetratges els fem amb equips professionals de càmera i so, professionals, semiprofessionals, senzills, però estan bé. I arran de diferents propostes d'ells, hem començat a treballar també amb mòbils. I el quart eix és aquest de les plataformes Video on Demand, que és pel qual tenim l'acord amb Filmin, que estem explorant una mica quin és l'ús que pels joves té sentit fer de Filmin. No? Una mica allò de dir, porta el cinema a casa teva. No? El cinema no només es descobreix, i tots aquells que ens interessa el cinema d'autor ho sabem, no només es descobreix anant a les sales a festivals, sinó que moltes vegades l'única manera que tens de veure determinades pel·lícules és a través de plataformes VOD, perquè no és fàcil a les sales trobar programades determinades pel·lícules. I era una mica aquesta idea amb un grup de 200 alumnes, que són els que estan participant de Filmin, veure quin ús fan de la plataforma, com la fan servir, com la millorarien, si els hi resulta útil o no, quines dificultats tenen, etc. I això és el que estem analitzant en aquesta línia. Això és, explicat breument, Moving Cinema, primera edició, i participàvem, a part de nosaltres, una entitat lituana i una entitat portuguesa, bastant similars a la nostra. Les dues són associacions culturals sense ànim de lucre, d'una dimensió més o menys semblant, i que també feia més o menys al voltant d'una dècada que es dedicaven a la transmissió del cinema i ho feien en principis bastant semblants als nostres. Això va ser el primer any. El segon any, que és en el que ara estem, quines novetats vam introduir. Quan ens va fer el retorn, una de les coses molt interessants i que nosaltres realment valorem molt positivament de les línies de subvenció de la comissió és el retorn que se't fa de la teva sol·licitud. No només et donen la puntuació que has tret en els barems, sinó que remarquen quins són els punts forts del projecte que has presentat i també quins són els punts que podries millorar. I quan el primer any se'ns va fer aquest retorn, se'ns va dir que podríem millorar, ampliar el nombre de partners, perquè tres els hi semblava, bueno, clar, és lo justet, no? Eren mínim tres i estaven al mínim que eren tres. Això, evidentment, en relació al pressupost posa certes dificultats,
però aquest segon any hem incorporat dos nous partners i ho hem fet incorporant-los a línies específiques del projecte. És a dir, així com els Fillos de Lumière, que són els partners de Portugal, i Meno Habilis, que són els de Lituània, participen en tots aquests eixos d'acció, els dos que hem incorporat aquest any podríem dir que són especialistes en algun dels eixos. Un és el Center for the Moving Image d'Escòcia, que participa en Moving Cinema únicament en la línia dels joves programadors. Ells feia 4 anys que desenvolupaven una experiència amb joves programadors. A nosaltres ens interessava molt trobar altres maneres de fer, perquè no és fàcil. És un projecte apassionant, però que no és fàcil de desenvolupar, i volíem conèixer gent que hi portés més temps pensant. No ens coneixíem personalment, amb els escocesos, o sigui que va ser com... Bueno, després també recuperem aquest tema. I treballem junts en aquesta línia, i això també ens ha permès fer una mica de... o iniciar un intercanvi entre els joves dels quatre països que estan en aquesta línia, perquè recomanin pel·lícules entre ells, etc. I l'altre partner que hem incorporat, l'hem incorporat incorporant també un nou eix d'acció. Aquest cinquè partner és la Cinémathèque Française, i amb ells comencem un nou eix d'acció que es diu Inside Cinema, i que, bueno, d'aquí un temps podreu veure que és un espai web on hi haurà materials de processos de creació de les pel·lícules. Nosaltres creiem que una de les millors maneres d'aproximar els joves al cinema és entenent el procés de creació, fent experiència de la creació, però també analitzant processos de creació. I en aquest espai hi haurà materials de procés, tant de pel·lícules, entre cometes, de patrimoni, com pot ser els 400 cops, com també, i això ens interessa especialment, de pel·lícules que ara mateix s'estan fent. És a dir, que tenim, hem acordat amb diferents cineastes que ara estan fent les seves pel·lícules, que a mesura que les estiguin fent, ens aniran donant materials, no? O sigui, de guió, de concepció, fotografies de making of, fotografies de muntatge, etc. I creiem que això pot ser interessant perquè els joves descobreixin nous autors, perquè en general són cineastes joves, i també perquè pensem, hipòtesi a confirmar d'aquí un temps, que si uns joves han estat seguint un procés de creació determinat d'una pel·lícula, quan aquesta pel·lícula s'estreni, el desig de veure-la òbviament serà més gran, i el coneixement amb què la veuran i, per tant, la capacitat de gaudir-la també seran molt més grans. No? Aleshores, aquest serà el cinquè eix d'acció de Moving Cinema. Passem potser a l'anàlisi de tot això pel que fa... Jo demanaria, perquè tu ets l'estrella, vull dir que és l'Study Case, va a continuació, és un maridatge perfecte amb el Ramon, estic encantat, però jo llavors escurçaré la meva presentació de convocatòria, perquè la convocatòria és la lletra pura i dura, i llavors, perquè em deixis espai en a mi, el que tu consideris. Si, no, quan tu diguis. La idea és que pugui donar-li un tast a aquella gent, a aquesta línia està oberta, i quins són els pilars fonamentals. Com tu diguis, eh? Però potser està bé si ho fas ara. I llavors, estupendo. No? Ara la línia i després els punts febles i els punts forts. Sí, escolta'm, ni em canvio de lloc. No? Ho faig okay. Ràpidament perquè ho estava subratllant. Perquè, de fet, vam plantejar aquesta sessió perquè el màxim de gent entengués el tema de l'impacte social a partir d'un cas que venia a continuació que era prou pràctic. Però per sobre d'això, us heu de quedar amb un principi bàsic, i és que jutgen el tema de desenvolupament d'audiències de manera transversal a qualsevol ajut de cultura, especialment a cooperació o d'altres, amb xarxes, amb networks. I en canvi, l'única que té línia pròpia és la que Media ha desenvolupat amb aquests dos blocs. Un, el que és el propi que explica la Laia, que és aquest bloc d'alfabetització, encara que no ens agrada el concepte, i l'altra, una línia que té un caire molt més industrial, que és per tots aquells operadors, agents de vendes, distribuïdors, festivals, que posen en òrbita un pack de pel·lícules que no ha anat pel canal tradicional i que, posant en òrbita, en partenariat, evidentment, amb altres entitats de festivals, agents de vendes i operadors, poden accedir a nous públics i que finalment poden crear benefici extra. Aquesta convocatòria és amb la que va la Laia, és la mateixa, és la que té per data ara el mes de març. La bossa de diners són 2.200.000, 1.100.000 per cada una de les línies. Hi ha una mitjana d'uns, la mitjana, de 100.000 euros per projecte. En total s'estan otorgant pràcticament uns 18-19 projectes.
L'escala de punts està reflectida i sempre té a veure amb un desglòs sobre 100 punts, 30, 40, 20, 10, en aquests conceptes, que us puc explicar si us interessa, i està la convocatòria, que és rellevància i valor afegit europeu, la qualitat dels continguts i les activitats, la difusió dels resultats del projecte, impacte i sostenibilitat, i la qualitat de l'equip del projecte i el grup. Tot això està especificat, evidentment, que és el que puntua amb tot detall. El termini justament és per activitats que en comencen des de 1 de juliol del 2016, la implementació, el que s'ha sol·licitat ara en el deadline de març, per un període de 12 mesos, és a dir, acabaria el 1 de juliol del 2017. Atenció amb el tema del partenariat. Mèdia sempre treballa one-on-one, però aquesta és una convocatòria de treball d'equip, com deia la Laia, i per tant heu de tenir els partners o els operadors, si aneu en segona línia. Clar, això és com molt, molt feixuc. Tot el tema, i jo entraré aquí, perquè això ja tenim una companya, que és la Natàlia, que us fa el hotline, portal de participant, pick number, papers de qui sou. El tema que comentava econòmic, ho aprofito ara per dir-ho, és perquè és que és així. La Comissió Europea fixa diferents finestres i llindars. Per sobre de 60.000 euros, la Comissió necessita, més enllà del lump sum, que és tan alçat, us donen els diners i podeu operar, hi ha una justificació econòmica, però no hi ha un informe financer, però per sobre de 60.000 necessiteu provar la vostra capacitat financera i, per tant, entreu en aquest bucle que quan sou petits és bastant desagradable, que és que si no podeu provar la capacitat financera no us fan el prefinancing. Llavors, clar, si no us avalen tant diners, esteu finançant la Comissió Europea fins que no arriben els diners de la Comissió. Per tant, una entitat petita no té aquests diners. Com aconseguir que li facin un prefinancing? Aconseguir demostrar a la Comissió Europea que hi ha algú que t'avala. I com t'avala? T'avala el finançament que tens en territori local, és a dir, la Generalitat, la Diputació, l'Ajuntament, qui sigui. I com que aquests, com a molt, poden haver resol o no resol, o no et poden fer una carta, no ho fan, doncs esclar, estàs coix. Per tant, estàs en un bucle tenint un bon projecte que si passes de 60, let's say, que demana 69.000, pringues. Per tant, és estratègic pensar, bueno, vaig amb 60 i vaig molt més ràpid perquè tinc un projecte sòlid i no em demanen papers. Això sempre passa amb entitats petites sense afany de lucre. Amb qualsevol, és un llindar, és així. Això, els temes burocràtics, i ho deixo pum, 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 pum. I sobretot teniu un helpdesk que us atén per temes de portal de participant. Això ha sigut Media Development Call en 5 minuts. Bueno. D'altra manera, jo sóc la part fàcil, perquè agafeu el telèfon, feu un correu electrònic i ens teniu a mi, a la Natàlia i a la Maria, que us contestem això. El que és més bonic de gaudir és tenir un keynote o tenir la Laia que us donen trucos per fer el vostre projecte. Endavant. No, però és important també les reunions aquestes amb l'equip de mèdia. Clar, ara no ho dic perquè estiguem aquí amb ells, sinó que és cert que ho diem sempre, que per nosaltres va ser important també aquest assessorament i si esteu plantejant-vos fer projecte, crec que realment no només val la pena, sinó que és necessari. Començaré pels punts febles o dificultats, que més o menys ja he anat esmentant. Un de molt evident ja en la convocatòria és que el projecte és a un any vista i per aquest tipus de projectes, sempre de fet que hi ha transmissió, educació, formació, com vulguem dir-li, pel mig, un any és molt poc temps, no? Tant per desenvolupar com sobretot per avaluar aquestes accions que estàs fent i repensar-les. No? No només és un any, sinó que en realitat quan et presentes a la següent edició només fa 6 mesos que has començat aquest projecte. O sigui que tu comences el projecte setembre-octubre i al març estàs presentant la següent. No? Per tant, els terminis no acaben de ser molt, molt adients a aquest tipus de projecte. El segon, ja ho he dit insistentment, és la qüestió de la capacitat financera i estructural. Perquè us feu una mica idea dels números, nosaltres a la primera edició vam sol·licitar i ens van donar 45.500 euros i d'aquests 45.500, la part que era per nosaltres, perquè aquests 45.500 són a distribuir entre els 3 partners, eren 20.500 euros, en els quals s'inclou les accions que estàs realitzant, la creació del web, la coordinació del projecte interna i externa, etc. O sigui que, bueno, i aquest segon any, que som 5 partners, el que hem rebut són 56.500, més o menys,
i la nostra part són 23.500 aproximadament. Ah, una mica per fer-nos idea de les xifres que estem movent. I després, potser a nivell de... per no insistir en aquestes dificultats, potser una cosa que sí que, si us presenteu, cal que tingueu molt en compte i que és difícil de preveure en certa mesura, els formularis de la Unió Europea, bueno, tothom diu que és molt feixuc i tal presentar-se, presentar-se no és gaire feixuc, o sigui, els formularis de presentació són relativament senzills i la documentació que es demana és bastant raonable. El que sí que és extremadament feixuc és la justificació del projecte. Nosaltres n'hem fet moltíssimes perquè treballem amb subvencions de l'Ajuntament, de la Generalitat, del Ministeri, etc. I s'ha de dir que la de la Unió Europea ha estat, no sé com es diu això en català, però bastant desquiciante. Hi ha primer una fase d'auditoria, és a dir, que totes les factures que tu presentes a justificació passen per un auditor i l'import que et costa l'auditoria està inclòs en el pressupost, però després d'aquesta auditoria passa per un departament de la comissió. Deixa'm dir que el concepte d'auditoria pot espantar molt dels assistents. Diguem que és un censor de cuentas jurado. Clar. Que no espanta. No, clar, és que l'auditoria sempre és que... Bueno, però és sí, clar, però són dos nivells diferents i té un cost diferent. Perquè una auditoria com Ilfo obligada és quan tens cert nombre de treballadors, factures, tens nombre de diners i et miren fins als calçotets. Aquesta és un censor de comptes jurado que tu te'l busques, per tant no te l'imposen, i per tant ha de ser, i sempre aconsello que sigui, que conegui el que estàs fent, perquè aleshores presenta els números coneixent el que està presentant. I per tant, no estic dient que tingui més la màniga ampla, sinó que coneix perfectament el que està censurant. O sigui, l'auditoria bàsicament li presentes totes les factures a l'auditor i l'auditor chequeja o valida que aquella factura és real, és correcta, està pagada, etc. Tema amb l'auditoria o amb censor de comptes jurat. Clar, les maneres com emetem les factures a cada país i cada entitat són diferents. I això sí que és un tema. No? Sobretot amb temes de... d'evolució de despeses, de dietes, de tal. Llavors, si sou líders d'un projecte, intenteu preveure tot això abans, perquè és complicat. Kick-off meeting, quedar amb els partners abans de fer l'intro al dossier. Aquest kick-off meeting no necessàriament és forma part dels costos elegibles, pot formar part del projecte, però és on ja esteu explicant a la Comissió Europea que el projecte té una reunió d'inici en la qual us trobeu a tal lloc, i poseu d'acord a l'ordre del dia tots aquests termes. Podeu crear inclús a l'ordre del dia aquest punt. Sí. És quin és l'agreement, que inclús pot formar part del partnership agreement, en la qual, que són les regles del joc per justificar les despeses de transport o les despeses d'hotels, amb els mínims, amb els màxims. I tot això està per escrit, la comissió inclús ho valorarà positivament. Oh, aquests han parlat abans, aquests ja saben com negociar aquestes coses, aquests no es barallen després quan no saben com justificar. És un punt extra. No, nosaltres això ho hem fet i ho tens organitzat i de més, però això no treu que hi ha entitats, per exemple, que reben factures d'un cineasta que posa col·laboració. Dius, ja, col·laboració de què? No? Perquè nosaltres això, per exemple, ho tenim molt sistematitzat. No? Si és una col·laboració per Moving Cinema, poses taller amb mòbils per Moving Cinema. No? Però hi ha gent que no ho té així. No? Aleshores, després això... Però bueno, aquesta fase, fàcil. La fase que és més complicada és la de la revisió per part de la comissió o de departament en particular, que és realment molt minuciosa pel que fa a les fileres del pressupost que has presentat. La variació que accepten entre les partides que tu has presentat i la justificació és mínima. O sigui, que realment s'ha de pensar molt bé com formules cadascuna d'aquestes partides, perquè si això que aquí, per exemple, tu canvies el projecte mentre l'estàs desenvolupant i introdueixes un nou eix d'acció, si això no ho havies reflectit en el projecte, no és vàlid encara que tingui tot el sentit del món pel projecte. Aleshores, bueno, saber que és una fase feixuga i que porta temps. Per aquesta part de... Jo retorno al concepte de l'itinere, que també té a veure... L'itinere no només pels continguts, sinó per la forma. Mm. Això va molt bé perquè sempre aconsello tenir diàleg constant amb el project manager. Si el project manager el tens de cara, sense fer res que surti de la legalitat,
tu li dius, per aquest, això que ha explicat el Ramon, de l'itinere de format, escolta'm, veig que tinc que fer això i redreçar, faig un canvi de pressupost. Em pots indicar quina és la millor manera perquè la comissió m'ho accepti? Quan ho tinguis clar, perquè s'ha d'intentar bellugar el projecte el menys possible. Però si ho tens clar, que realment és una necessitat estructural, per no tenir aquest susto que comenta la Laia, comenta-li al project manager, que segur que ell és el primer que vol que la cosa vagi amb un llum, oli amb un llum, que et donarà les eines perquè tu puguis, amb temps, comunicar l'esmena al pressupost perquè quan la justifiqui ho tinguis tot col·locat. Si no... I en aquest sentit, és cert que el diàleg és fluid i són eficients i funciona bé en aquest sentit. I punts forts o oportunitats, bueno, no, aquesta oportunitat d'iniciar línies de treball que potser ja tens en ment o noves línies de treball que generes precisament arran de la convocatòria. N'hi ha un altre que a nosaltres sempre ens sap una mica greu de dir-lo, però és real, que és que hi ha una part de reconeixement i legitimació de la feina que has fet, perquè de sobte tens un ajut europeu, que dius, bueno, jo portava fent el mateix 10 anys, però sembla que ara, com tinc un ajut europeu, ho faig molt millor, no, tu ho fas igual, però allò és reconegut, no? Segurament doncs, perquè hi ha pocs projectes que accedeixin a la línia, ets una entitat petita que ho aconsegueixes i, per tant, sí que et suposa com un reconeixement o una validació i també, òbviament, que et conegui gent que no et coneixia a d'altres països. I el tercer, que és també interessant i important, és aquesta possibilitat de col·laborar molt estretament amb entitats d'altres països. Comporta dificultats organitzatives, però també, òbviament, és molt enriquidor, no? Perquè t'aporta coneixement d'altres maneres de fer. En aquest sentit, sí que jo diria que és important, o bueno, nosaltres hem treballat així i ens ha anat tot el bé possible i se'ns faria estrany pensar-ho d'una altra manera. Veig una mica difícil treballar amb partners que no coneixies abans, sobretot si ets el líder del projecte, com és el nostre cas a Moving Cinema. Una altra cosa, si lidera un altre i tu ets un dels membres del projecte, bueno, però si lideres tu, treballar amb partners que no coneixes, bueno, és un risc, diguem. No? Nosaltres ens coneixíem molt amb els portuguesos i havíem fet un projecte europeu junts, amb els lituans ens havíem tractat bastant, no havíem treballat junts, però teníem bastant tracte, sabíem com treballàvem, i en aquest sentit ha estat important perquè parteixes d'un marc de confiança, no? De confiança i de conèixer com està treballant l'altra gent i que parteix d'uns principis semblants als teus. Ho veiem molt, que la gent t'envia correus sense conèixer-te. Vols entrar al nostre projecte? I penses, no, ostres, sense conèixer-te, sense saber ben bé com treballa l'altre, intentar desenvolupar un projecte d'aquestes característiques, a priori a mi no em sembla fàcil, no vol dir que no es pugui fer, però sí que crec que és millor per començar almenys, si almenys esteu en una posició com la nostra de ser petits i intentar liderar, etc., millor si són partners que coneixeu. I no sé si em deixo res. No? Company, teniu preguntes? Sí? Arriba el micròfon. Sí, quería preguntar, los cortos que hacen los chavales en el colegio, estos cortos, una vez presentados en la filmoteca y tal, los derechos de distribución, ¿quién se los queda? ¿Cómo, quién es dueño de estos cortos? Mira, todos los cortos realizados en Cine en Curso, todos están publicados en el Vimeo de Cine en Curso y de hecho, o sea, en la página antigua del proyecto se puede acceder a todos, por años y por modalidades. Ahora te lo enseño. Y en la nueva web, de hecho, uno de los apartados estrella de la nueva web va a ser el archivo de las películas que van a estar clasificadas por temas, por ámbitos de conocimiento, por características del proceso de creación, etcétera, con la idea de que, porque había muchos maestros profesores que nos comentaban, maestros profesores que no participan en Cine en Curso, que nos comentaban que las películas de los chicos eran como una herramienta muy útil, muy interesante para trabajar con otros alumnos, trabajar tanto temas de cine como también cuestiones más de emociones, de situaciones personales, de también de ciencias sociales, porque trabajamos tanto ficción como documental. Indicador cualitativo, ¿eh? Cohesión y conmoción, ¿no? Entonces, aquí en la web antigua puedes acceder por años, pero claro, como tú no sabes qué películas se han hecho cada año, pues
es difícil que te sitúes. Ahora hay 362 películas, me parece, subidas a Vimeo, pero bueno, se pueden ver. Y en la web nueva, ahora no te lo voy a poder enseñar porque no me sé el usuario de memoria, todavía no está visible, pero este archivo, cada película va a estar acompañada con la presentación que hicieron los alumnos, en texto y si la tenemos también filmada, documentos del proceso de creación, tanto fotografías de making of como, pues, no sé, los procesos de guión, los procesos de montaje, etc. Y también con materiales complementarios para poder ser utilizadas. Y va a haber unos motores de búsqueda que, si tú, por ejemplo, dices, me interesa, yo qué sé, el tema de las fábricas abandonadas. Pues ves todas las películas de cine en curso que tratan de fábricas abandonadas. O si eres un profesor que trabajas con alumnos recién llegados al país, ¿no? Dices, voy a ver películas sobre llegar a un país nuevo, ¿no? Que hay bastantes películas en cine en curso que van de esto. Pues las encuentras todas. Y por ejemplo, si yo trabajo en una plataforma de video bajo demanda como Filmin y veo uno que los he visto todos, estaba ahí, estaba presente y digo, hostia, uno me ha encantado, lo quiero para ponerlo en la plataforma, ¿esto sería posible monetizarlo o aunque sea monetizarlo, ponerlo gratuitamente pero en otra plataforma que no sea vuestra web? Sí, nos escribes. ¿Y con quién se quiere decirlo? Sí, nos escribes y hablamos de... Es que estamos, y un poco por juntar conceptos, estamos en el momento de open access, open data, dar el producto en abierto y después la explotación que tú puedes hacer de ese producto independientemente es la que tú quieras. Es decir, los derechos de autor no se pierden y si hubiera un personaje, etcétera, si hubiera un cortometraje, ahí adelante. Pero en principio el open data ya está. Lo digo para poner en solfa los conceptos. Nuestra intención, cuanta más gente vea las películas que han hecho los chicos, muchísimo mejor. Sí partimos del principio de que no hay beneficio económico en esto, ¿no? O sea, que las películas están abiertas. Es más, si uno de estos chicos luego fuera el Amenábar de turno, lógicamente, cuando va para atrás, recuperaría este cortometraje en su filmografía. Autoralmente tiene todo el derecho y está reconocido. Uh-huh. Y, o sea, que en ese sentido, es hablarlo, pero sí que las películas tienen bastantes visualizaciones en algunos casos, ¿no? Sobre todo documentales que han implicado a mucha gente del barrio, pues... Parece que hay uno de Belviche que ha sido muy visto en Vimeo y está, de hecho, en otras páginas web. O sea que no, siempre que, digamos, la plataforma en la que se publique tenga coherencia con los principios con los que trabajamos. Gracias, era eso solo. Miquel Sardà. Jo, dues... Són preguntes o demandes o posades sobre la taula. Una que lliga amb la Laia, sembla que l'any passat, en el mateix Open Call, deia una cosa curiosa, que és com és que en altres països quan aconsegueixes uns diners, uns fons europeus, internament, localment, reps automàticament el 40 que et queda. És a dir, com és que això no es lliga a nivell, és a dir, dilluns que ve es presenta, no, la línia de noves audiències de l'ICEC, com és que ja, per exemple, no hi havia un punt dient, ei, tens punts positius si has rebut alguna altra ajuda, no? Per exemple, jo crec que del primer call d'Europa Creativa érem només tres projectes espanyols que vam guanyar, és a dir, nosaltres com a partners, vosaltres com a líders, amb tot el que implica, amb, no? Vull dir, amb tot l'esforç, i enhorabona per la feina. Vull dir, com és que després, quan baixes a local, no hi ha un punt a favor? Perquè, ostres, tot el que diu de justificació, tot l'avaluació que estem passant, és a dir, crec que el projecte, home... Però la teva pregunta quina és? Més que una pregunta és posar sobre la taula de dir, ei, molt bé, suposo que la gent que està aquí està interessada a arriscar-se, a llançar-se, a anar a Europa, a demanar diners, a portar-los a local... Deixar sobre la taula de dir, ei, que a nivell local hi hagi més recolzament pels que fem això, diguéssim. Vull dir, la teva feina com a consultor... Doncs mira, el conseller, em penso que acaben de començar la seva etapa, sí. Ja està, posem sobre la taula. Ja, escolta, ja, Santi, no, sí. Santi, aquí tenim preguntes. Quan més lobby fem en aquest sentit, i per això ho poso, per un lobby. I segon de lobby, comentar lo de l'open access i lo del pagar doble per les coses, també deixar sobre la taula d'és per què no, els continguts que han sigut produïts per... amb ajuts públics, no? Diguéssim, com passaria l'ús educatiu d'això? És a dir, si una escola vol utilitzar una pel·lícula que ha estat produïda amb diners europeus o amb diners de l'ICEC, per què a les escoles no es pot utilitzar de manera oberta i gratuïta? Ho deixo sobre la taula també com un... No? És a dir, algo que estaria molt bé també que a comentar al conseller. Gràcies per les teves demandes. Les intentaré transmetre amb la millor claredat possible en el Santi Vila. Companys, empaquetem? Ah, sí, hombre. Cristian,
És una pregunta més formal. Es pot participar en més d'una convocatòria? O sigui, pots estar en aquestes convocatòries? La resposta és sí. Sí? Sí, però el principi que requereix és que només pots anar una vegada com a líder. Val. És a dir, pots fer una estratègia perfectament, que siguis una com a líder i sortir a diverses com a partner. A més, per any i convocatòria. Això, projectes en la mateixa... Si pots presentar més d'un projecte a la mateixa convocatòria. Clar. Nosaltres, per exemple, aquest any, o sigui, aquest 2015-2016, estem en dos projectes. Moving Cinema, que liderem, i Cinet, que és un projecte liderat per l'Institut Francès. O sigui que no només et pots presentar, sinó que pots obtenir-lo, sí. Moltes gràcies per haver vingut. Empaquetem títols de crèdit. Gràcies a l'equip de Santa Mònica, al Roger, per deixar-nos per la posteritat, perquè el més útil d'això de les noves tecnologies, les càpsules que després pengem al nostre canal i que aprofiteu les presentacions magnífiques d'avui. Sobretot, em recorda el meu equip, l'Àngels, rellaneu l'enquesta. Només podem millorar amb aquestes enquestes de satisfacció, on ens puntueu què us ha semblat els ponents, què es pot millorar i etc, etc. Rellaneu l'enquesta, please. Que fem els pastissets indicadors de qualitat. Moltes gràcies, Laia, per la teva generositat. Saps que sóc fan vostre, o sigui que el que us faci falta per aquesta candidatura que entreguem ara ens veiem aviat. I sobretot, estupendo el Ramon, pels que heu arribat fins al final. El primer principi ha sigut el Ramon, el bo i millor. Gràcies per haver generosament fet aquesta mirada sanital cap a on anem. Gràcies. Bueno, ens retrobem a la propera hashtag Europe Calls, és a Lleida, el portem cap a l'Animac, guia de recursos a l'animació, i passarà el dijous 25 de febrer a la tarda, per aquells que us interessi. Gràcies.